En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas. Producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la Avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. Sant Andreu de la Barca i Aqualia signen un conveni amb una dotació de 5.000 euros a fons perdut que aporta l'empresa gestora del subministrament d'aigua a Sant Andreu de la Barca. Signem un conveni amb Aqualia que ha de facilitar que aquelles persones que tenen dificultat a l'hora de poder fer front a les despeses de l'aigua per tal de que no es vegin privats d'un servei bàsic com és l'aigua. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, i Manel Gómez, delegat d'Aqualia a Barcelona i Girona, ho han signat aquest matí a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Aqualia és una empresa que està molt ficada en això i, com no pot ser d'una altra manera, i en el nostre cas, que estem gestionant un servei públic tan bàsic com l'aigua, evidentment no podíem fer una altra cosa que participar fomentar sobretot aquests tipus d'acords de col·laboració perquè la gent no es vegi privada d'un servei tan bàsic com l'aigua. La signatura també ha comptat amb la presència de la regidora de Serveis Socials, Dolors Bedós. Tothom que tingui la necessitat de venir a parlar amb nosaltres per aquest tema de pobresa energètica o qualsevol altre problema que tingui a veure amb serveis socials o amb necessitats de la persona, pot vindre al nostre departament, que estem situats a la planta número 2 d'aquí de l'Ajuntament.